Perquè sabeu que vinc enlloc de Casanova, que vinc molta claríssima crida d'este matí per demanar-me que vinguera a substituir-lo en aquest acte. Òbviament, jo li hauria de venir que no, perquè com és possible ara per enseguida parlar-nos d'un tema científic de tantíssima envergadura com és la persona de Tomàs Navarro Tomàs i la seva obra. Però mireu, no he pogut dir-li que no, perquè m'ompli de satisfacció i d'orgull estar així amb vosaltres compartir les poques coses que sé de Tomàs Navarro. Ella ha dit, García Perales ha dit, García Perales ha dit que jo soc alumna de Sanchis Guarner i té raó. Però abans de ser alumna de Sanchis Guarner, en el moment de competir en un doctorat, jo vaig ser alumna de Damaso Alonso, de Rafael Lapesa, d'Antonio Quilis, de Rafael de Balbí, en la Universitat de Madrid. I en aquell moment no estudiava una altra cosa que Tomàs Navarro. Tomàs Navarro Tomàs tant en fonètica que mira que ho ha fet el professor Hidalgo, us descric un poc com han anat els seus treballs a partir de la fonètica i de l'entonació. Era el focus de tot el que s'estudiava en llengua. Perquè sí, clar que sí, hi havia sintaxi, hi havia química, hi havia literatura, hi havia gramàtica general i crítica literària que feia Rafael de Balbí i Quilis, en companyia d'ell. I Quilis, perquè don Manuel Sanchis Guarner no va voler anar a Madrid a fer fonètica dins de gramàtica general en Madrid. I em deia, Marina, jo me n'haguera pogut anar a Madrid. Balbí em va cridar. Però si jo me n'haguera anat, qui haguera fet la nostra filologia des d'ací? Ell tenia molt clar el que havia de fer. Però jo ja em vaig trobar amb tot un planter que s'havia fet dins de l'escola de Ramon Menéndez Pidal, en la qual treballava de manera prioritària Tomàs Navarro. Fou, si voleu, el nucli que aglutinà l'estudi de la llengua. Jo vaig ser alumna de Damaso Alonso i nosaltres dèiem en aquell moment que Damaso Alonso era la norma oral del castellà, perquè sentir-lo parlar era un autèntic goig, perquè sentir-lo parlar era ficar en funcionament tot allò que Tomàs Navarro Tomàs havia descrit en el seu estudi de fonètica i d'entonació. Aquella norma feta per aquelles persones cultivades que parlaven el castellà d'aquesta manera espectacular, com el parlava Damaso Alonso. Damaso era una meravella. Tindre la classe era un goig sentir-lo. Era més poeta que lingüista i a nosaltres ens donava classes de filologia romànica. És a dir, l'evolució del llatí, des del llatí de totes les llengües romàniques. I sempre ens queixàvem perquè havíem d'anar a sentir crítics literaris en aquell moment que donaven classes a la Universitat de Madrid per a estrangers que no els teníem nosaltres i ens queixàvem perquè Damaso no ens donava crítica literària en aquesta veu i aquesta sabidoria que tenia per a totes les coses del temps. Era molt important el que feia, veritablement, però nosaltres també l'haguem volgut sentir en aquella altra vessant perquè la seva utilització de la llengua era paradigmàtica. Era certament el que Tomàs Navarro Tomàs descriu en l'estudi. Doncs, fonamental per a l'estudi de la llengua. Per a l'estudi de la llengua en el sentit d'ortofonia, és a dir, com s'ha de pronunciar dins d'aquest enquadre de persona cultivada. L'estudi de la llengua també, des de l'àmbit de la dialectologia, és a dir, no què parlen les persones cultivades, sinó què pots sentir per carrer, què pots sentir en un moment donat, què pots sentir en cada lloc de la geografia, de l'ample pell de brau que ens trobem
a casa nostra. És tan important el treball de Tomàs Navarro Tomàs que no es pot circumscriure només al castellà. Fixeu, si mireu en qualsevol lloc que parli de Tomàs Navarro Tomàs, és que sabia basc. Jo no sé si sabia basc, però el que sí que vos puc dir és que va estudiar el castellà de Bascònia, com va estudiar el castellà des de València, perquè fa en companyia de Sánchez Guarner estudi de la parla de Aguaviva de Aragón, que és un lloc de transició. Coneix molt bé, però per què? Perquè coneix la fonètica. Perquè la fonètica és la ciència més democràtica de totes, perquè tu captes i tu transcrius allò que sents. I això és la base del treball dels atles lingüístics. Com es fan els atles lingüístics? A través d'un qüestionari. Però aquest qüestionari té com a base, en aquell moment, posteriorment us puc contar coses, i a vegades també, us puc contar coses de qüestionaris que no es treballen fonamentalment a través de la fonètica, però en aquell moment no. En aquell moment, els qüestionaris que tractaven del tema que fora, de tots els temes que estan establerts, ja són històrics des dels estudis europeus de l'aproximació al tema, es treballen a través de la fonètica. Cada paraula es transcriurà exactament com s'escolta, no com s'ha de dir, que és l'altra vessant del fonètic, sinó com les escoltaràs. Això produeix una riquesa en la persona que utilitza aquest mitjà d'unes repercussions com no podeu tindre. La llengua, en aquest moment, es converteix en la targeta d'identitat d'aquell que la net. I sap interpretar-ho, sap en un moment donat, eixa persona d'on ve, eixa persona qui és, quins estudis té, i fins i tot què pot pensar. La fonètica és la base de la llengua i, per suposat, si la llengua és la base de la literatura, la base de la literatura. I totes les llengües de la nostra llengua hem treballat com a base els estudis de Tomàs Navarro. I sobretot, el seu alfabet fonètic. Vos vull parlar de l'alfabet fonètic de Tomàs Navarro. Sánchez Guarner, que havia treballat amb ell en el Centre d'Estudis Històrics, em deia: l'alfabet de Tomàs Navarro Tomàs és l'alfabet dels lingüistes. L'alfabet de l'AFI és l'alfabet dels mestres de llengües, fent una distinció claríssima entre el que ell considerava un toc de glòria o una qüestió més o menys d'ús. I, evidentment, és un alfabet molt més còmode d'utilitzar que l'AFI, perquè l'AFI, no sé si conegueu, però l'AFI aporta unes lletres gregues i Tomàs Navarro Tomàs el que fa sempre és utilitzar l'alfabet nostre més uns signes diacrítics. D'una manera molt fàcil, és molt fàcil. Ara, el que passa actualment és que com que els mestres de llengües han anat prenent un volum que anteriorment no tenien, tothom coneix l'alfabet de l'AFI. I ningú, o quasi ningú, coneix l'alfabet Tomàs Navarro Tomàs, que ara ha passat a dir-se l'alfabet de la revista de Filologia Espanyola. La revista de Filologia Espanyola, que va fundar Navarro Tomàs, continua utilitzant, no sé si continua o ya no. ¿El alfabeto de la revista de Filología Española? ¿Te refieres a las clases como el currículo? No, em referisc a les paraules. Bé,
Yo es que, claro,